Bon dia, blauets. Ara avui començarem amb aquestes divagacions sobre el món del professor, d'acord? Havia pensat, per començar, una cosa interessant sobre el que pens sobre els alumnes. És a dir, què és per mi un bon alumne. Mentre jo vagi divagant sobre això, faré que l'ombra vagi descobrint aquest món, d'acord? Com podeu veure, el temps va passant, jugui o no jugui, com va anar l'altre vídeo. Molt a poc anirem avançant. D'acord. Què és un bon alumne? Per començar, aquí tenim el rei que ens ha donat la vida i que esperarà tots aquests dies per poder ressorgir, i mentre nosaltres estarem aquí fent o no fent. Clar, per poder parlar que és un bon alumne, és això. Que bé, això és per no perdre-te. Això. Hem de tenir clar que és un alumne en si. Un alumne és una persona que el sistema educatiu t'ha posat al teu càrrec per poder mostrar-li coses, no? Això d'ensenyar-li coses, no sé si ho sabeu, però ha quedat antiquat. Un professor ja no ensenya. Mira com ronca. Un professor ja no... Això, ja no mostra coneixement, ja no ensenya, perquè això ha quedat del tot desfasat. Ara un professor ha d'ajudar a fer que l'alumne es desenvolupi, no? L'ha d'ajudar. I com l'ajuda? Fent classe. Cada professor té el seu sistema, això està clar, i un alumne se desenvolupa dins aquesta aula progressant. Clar, com progressa un alumne? Fent classe, com dèiem. Em sap greu si això t'avorreix, d'acord? Jo vaig fent, ja vaig xerrant, i si t'interessa el vídeo bé, i si no, passa una altra cosa. Això és com una espècie de podcast, diria, però com a mínim mirant en aquesta ombra fent qualque cosa. Que és aquesta part. D'acord, ara la porta se tornarà a obrir i l'esperarem. D'acord. El sistema educatiu te posa un alumne i tu l'has d'ajudar a créixer, d'acord? Això d'ensenyar no, perquè tu pots ensenyar coses i no funciona. Sabeu això d'aquell acudit que un home diu: jo he ensenyat en el meu ca a xerrar, i li diuen què diu, i aquell diu: mem, és que no diu res, però jo l'he ensenyat. Per tant, un professor és igual. Un professor pot ensenyar equacions, coses sobre literatura, coses sobre les cèl·lules, que si l'alumne no ho aprèn, no serveix de res. Per tant, que un professor sigui qui ensenya no té cap sentit.
Per tant, un professor és qualque cosa més. Quedes obert. Ah, mira. D'acord. Establert això, no hi ha edat per ser alumne. Hi ha alumnes més petits, alumnes més grans, alumnes repetidors, 1000 coses. Però anem a la pregunta. Què és un bon alumne? Clar. Me diu que recordi això. Molt bé. Que un alumne sigui bo o dolent és complicat perquè pot parèixer una qüestió subjectiva. Potser penses que depèn del professor considerar un alumne bo o dolent o això. Però jo crec que realment considero que és una cosa que és més aviat objectiva. Clar, el que sí està clar és que no hem de confondre que és un bon o un mal alumne amb una bona o mala persona. És evident. I un professor mai no hauria de mesclar amb una cosa amb una altra. Això sí que és subjectiu, si una persona és bona o dolenta. Clar, i un professor en aquest cas, quantes portes? Quant de carbó tinc aquí? I d'això. Un professor s'ha de separar fins a cert punt del que pensa sobre aquest alumne, perquè la seva feina no és que l'alumne te caigui bé, tenir una bona relació personal. Que sí, que pot passar, que un alumne i un professor se poden dur bé, però l'objectiu no és aquest. L'objectiu del sistema educatiu és... Quin és l'objectiu del sistema educatiu? Realment, segons a qui li demanis, només li importa una nota en el sistema educatiu. Llavors tenim el sistema de inspectors que mirin... Ah, d'acord, això són coloringos per poder pintar. D'acord, fantàstic. El sistema educatiu és allà per fer que els alumnes cresquin, aprenguin, puguin tenir un títol. A mi un camí secret. Ah, bé, secret no. D'acord. Tinguin un títol, puguin tenir una feina qualificada i estiguin acreditats de que saben certes coses. És a dir, tornar amb els coneixements. Clar, el professor està obligat a posar notes. I aquí tornem en el tema. Bon o mal alumne, d'acord. D'acord. Què és un bon alumne? Ui, això s'embua. Puc anar cap aquí? Bé,
diria que sí. Bé, començarem per allò fàcil, que no és un bon alumne. Un bon alumne no és aquell, evidentment, que te fa ser pilota, com a professor. No és aquell que té una bona relació amb tu, perquè d'acord que les emocions són importants en el món de l'educació, però no és indispensable que un alumne se dugui bé amb tu per poder-lo considerar un bon alumne, perquè jo trobo que això va un poc a part, bastant a part. Que tenir una bona relació ajuda, evidentment, això està clar, però no és la finalitat. Que un alumne posi per davant la teva assignatura d'altres, faci més els teus deures que d'altres, tampoc considero que sigui tampoc considero que sigui una cosa de mira, això és un bon alumne perquè me fa més cas a mi. No. Treure bones notes? Potser qualcú ho considera, però jo no. Perquè partint del fet de que les notes són subjectives, dos professors d'una mateixa assignatura poden posar notes diferents. Cul de sac. Sí, d'acord. Tenir-ho tot ben presentat tampoc seria una cosa d'un bon alumne, perquè hi ha alumnes que estèticament tenen moltes habilitats, però després el que és feina no tenen allò que és necessari. Per tant, bé, que és un bon alumne. Anirem per aquí de sa. No, comencem per la part negativa. Que és un mal alumne. Si així aconseguim arribar... No puc passar per aquí. Tot això és una gota. D'acord, he d'esperar un mes perquè aquesta gota ompli tot això per poder nedar fins allà. D'acord. I doncs no puc passar per aquí. I si pica aquí, llavors vaig allà directament. D'acord. I anem a una altra banda. D'acord, que és un mal alumne. Pot ser també subjectiu, això. Però bé. He de dir que això tenc un petit guió, és a dir, me vaig apuntant 4 coses, però... Llavors... Evidentment vaig divagant. D'acord. Que un alumne sigui bo o dolent, crec que la reflexió d'avui és que tots tenim defectes. Professors, alumnes, qualsevol. Però a ser bon o mal alumne crec que depèn amb el que fas, amb els teus defectes. És a dir, un mal alumne és una persona que sap quin defectes té i no els vol canviar. Perquè pots tenir un cas d'un alumne que té dificultats però que s'esforça. De veres, m'esforçaré un dia, no. S'esforça de veres
I jo això ja consideraria com un bon alumne. És a dir, quins són els defectes que pot tenir una persona a nivell d'alumne? Que insistesc, no té res a veure no ser bo o no ser bo. Estudiar que t'acosti més o manco. Després, a ser desorganitzat. És el meu cas, per exemple. Jo sóc molt desorganitzat. I clar, depèn del que facis amb aquest fet, aniràs més cap a un bon alumne o cap a un mal alumne. El teu nivell de comprensió. Entendre les coses a la primera o no és un defecte que podem tenir, però què faràs després amb això? I aquí està la clau. Molt a veure, evidentment, en la desorganització és el fet d'entregar les coses en temps, en el darrer moment i tot això. Si entregues les coses al darrer moment, tinc vídeos que xerren d'això, és que la diferència és enorme. I crec que això de ser bon alumne va una mica per aquí. D'acord, tu saps que ets un desastrat. I què faràs amb aquesta informació? Va, mal alumne. Web, llibre. Una fuga, un paper, una cosa. Tenc un llibre més. D'acord. Per començar, mal alumne. Ara sí, molt bé. Si no apuntes les coses a l'agenda, difícilment podràs fer les feines. D'acord? Per tant, això punt número 1. On som? D'acord, surt aquí de sa. Complicat. Llavors hi ha diverses coses que està clar, siguis professor que sigui, considerarà que això és d'un mal alumne. Per començar, dir mentides. Una persona o un alumne que és mentider, en cap cas pot ser un bon alumne perquè perjudica altres persones amb aquestes mentides o es perjudica a si mateix. D'acord. Les assignatures són totes iguals, d'acord? Principi bàsic. Totes igual d'importants en el mateix nivell. Llavors hi ha troncals i no troncals i aquestes coses, però això va a part. Crec que m'he perdut, no sé... No sé per on vaig, però bé, és igual. Partint del fet que totes les assignatures són iguals, si aquest alumne clarament, i t'ho diu, desprecia la teva feina, la teva assignatura, això ja ho considero un mal alumne. Perquè a nivell d'empatia, a nivell d'emocions, està bastant malament. No tinc ni idea si ja he passat per aquí. D'acord. Per tant, si un alumne no té empatia, no pot ser un bon alumne ni un bon company. I si una persona no és un bon company, no pot ser un bon alumne, perquè hi ha alumnes que pensen que poden anar per la vida tots sols, sense tenir en compte els altres, els seus sentiments ni allò que poden aportar. Perquè n'hi ha que se pensen... Aquí un dibuixos. I com s'investiga això,
de tenir un mapa estaria molt bé. Això supos que és un lloc d'aquests que puc guardar. Molt bé. I què ha de venir en papers? O què? Ah, d'acord, està investigant. D'acord. Jo estudia. Ah. D'acord. Això va segons el professor, d'acord? Però jo faig molt de comentaris. Faig observacions, d'acord? Per millorar, perquè l'alumne millori. Perquè, evidentment, a mi me paguen igual si l'alumne aprova o suspèn. I clar, faig comentaris per intentar aconseguir que l'alumne millori. I si un alumne passa olímpicament a tots aquests comentaris, clar, no té interès per millorar. Això sí que ho considero de mal alumne. No sé d'aquestes bandes a on he passat i a on no, sincerament. Web, hi ha un tresor. On és el rei? De on venim? D'acord, venim d'allà baix. Això servia un poc per créixer. D'acord. Moltes coses hi ha per aquí. Crec que hi ha un trofeu que és intentar sortir. És a dir, anar fins a dalt de tot i comprovar que estàs tancat, diria. I ara com surt d'aquí? Caminant. Ah, d'acord, no serà així sempre. Seria un cacau. D'acord. Comentaris. És a dir, no llegeixeu comentaris. Això vol dir que no té cap interès per millorar. Això, evidentment, per molt bo que siguis, sempre pots millorar. Perquè és una persona que vas a aprendre. Així ho tenim clar, no? Escola, anem a aprendre. Si tu no t'importa millorar, i ets un bon alumne, encara que siguis de nou, no és empàtic. Una persona que no és empàtica, que no valora les altres persones, no té en compte els seus sentiments i pensa que no té per què aprendre res dels altres, no és un bon alumne. I llavors, coses evidents
com això que han dit, dir mentides, que desprecia, que manipula, te manipula tu com a professor, coses tan innocents com no tenien deures per avui, sí que n'hi havia. Evidentment cap nin vol fer feina, això està claríssim, però que no té interès en fer-ho i a més això, que manipula i diu mentides, no aconseguiràs mai res actuant d'aquesta manera. Xantatge. Hi ha alumnes que fan xantatge als professors, que te diuen de fer feina a canvi de el pròxim dia no tenir classe o coses d'aquestes. Clar, quin és el valor que li posa aquest alumne a la classe? És a dir, és un instrument, és una eina per aconseguir qualque cosa, per tant se pot intercanviar, és com un objecte. Uf, 2 hores. I de... Si tornem a casa, què passa? Podré dibuixar. I va caminant. Uf, d'acord. I de tornem a casa, mentre jo seguiré xerrant. D'acord, i així podrà descansar, que veig que li agrada. Més coses emocionals d'un mal alumne. És provocador. Que te provoca a tu o als seus companys. És a dir, que li agrada el conflicte. Tot això, d'acord. En general, d'acord? Això són conflictes, no? Defectes que tindria un mal alumne, per això. Tenint en compte això, que tots tenim defectes, però aquesta persona, en comptes d'intentar millorar, se recrea en el mal, en les coses negatives. D'acord. Hem dit, per intentar fer un poc de memòria, que és un mal alumne, que no apunta els deures, que diu mentides, que te desprecia a tu o als seus companys, que no llegeixes comentaris, o dit d'una altra manera també que quan tu l'aconselles o li dius coses no t'escolta, passa de tu, perquè ell no és que se cregui millor que tu, però pensa que no necessita allò. Una persona que no veu les seves limitacions és un mal alumne, no ho sé. No, considero que no, però si tu li fas observacions i no te fa gens de cas, conscientment, no millorarà. Per tant, podria ser això mal alumne. No ho sé. No ho sé. I llavors tot això que han dit de no ser empàtic, manipular, dir mentides, tot això, provocació, fer xantatge, tot això, clarament és un mal alumne. D'acord. Què és un bon alumne? Tenint un o més dels defectes que han comentat abans, que no estudia, pot ser desorganitzat, que no tens les coses a la primera, les coses darrer moment, és nerviós, no té autoestima, tot això que he dit de res, no, però és igual. Què fa un bon alumne amb això? Primer de tot s'esforça, d'acord? Un bon alumne és aquella persona que intenta anar més enllà. Independentment del teu nivell, independentment de les teves notes, si tu t'esforces, ets un bon alumne. D'acord, altra cosa molt important, t'escolta.
Si un alumne escolta de veres de forma conscient en el professor, està demostrant interès i demostra empatia. Perquè entén que l'altre li diu per qualque motiu. I si tu escoltes, pots millorar. Perquè entendràs que t'ho està dient per qualque cosa. Pep, què és això? Què ha passat aquí? D'acord, necessito un pic per poder aconseguir això i il·luminar casa meva. Pot ser. Podria ser. Tornem a casa, vinga. Pilot automàtic. No sé què pick-up. Vos juro que aquí ha sortit un moment pick-up. Un objecte. Però bé, és igual. Vinga, seguim. Jo abans no ho he vist, això. No m'hi he fixat. Bé. S'esforça, per tant, va més enllà, t'escolta, és a dir, té en compte el que li dius. Treballa, fa feina. Un alumne pot tenir un cap fantàstic, pot ser superintel·ligent, pot no necessitar estudiar, però si no fa feina, no arribarà a res. Això ja ho tenc claríssim. Perquè el sistema està pensat perquè funcioni amb evidències d'aprenentatge, no? Una evidència és una cosa que està clara, que està allà, que ja és que tu la veus. És allò de que te demanen els pares què has fet avui? I tu li dius. I si li mostres, s'entén encara més, no? I si un alumne no fa activitats, treballs, el que sigui, no està entrenant-se, no està practicant. Per tant, no pot millorar. Per tant, no és un bon alumne. Que m'agrada la música, per això, no per res més. D'acord. És una persona, un bon alumne que no se rendeix. No sé si és una cosa massa genèrica o massa abstracta, però és una persona que tu li dius una cosa dolenta i reacciona entenent per què li dius, d'acord? Tu imagina't, fas uns deures, el professor te'ls corregeix i està tot ple de vermell. O d'escola que faci servir per corregir. Clar, una persona que diu buf, jo ja no ho faig. Buf, no entenc per què m'ho has dit. I no ho fa. I arribar a casa. Fantàstic. Pot dibuixar? Oh. D'acord, com més colors, més coses. Combinant surten coses més xules, d'acord? I supos que estaràs més temps? En blanc i negre. Una corona del rei, a què passa?
està, 11 minuts. Ah, a poc a poc. Que xulo. Fem una sèrie de corones en cada color. Sí, per què no? D'acord. I el mapa com se consulta? Pregunta. No, ara dic que se'n vagi a qualsevol banda, no és pla. He rebut una telefonada. Ai, quin cop m'he pegat. D'acord. Se suposava que m'havia d'apuntar al mapa, o què? Perquè no ho he fet. Bé. On era? Que és un bon alumne. S'esforça, t'escolta, fa feina... No es rendeix mai. Trob que perseverar és una cosa que defineix a la persona que sap que té defectes. Si una persona sap que necessita més estudi, s'hi posa. Que és desorganitzat, se fa qualque cosa a l'agenda per entendre-ho tot. Que si no ho fa, sap que no li anirà bé. I com que ho vol fer bé, per tant, està motivat. Això també és clau. Superimportant. Per tant, sempre intenta anar més enllà. Sempre intenta superar-se. Sap que té limitacions, però s'esforça. Intenta sempre entregar-te els deures. Intenta... fer les coses el millor possible, ben presentat, millorar l'ortografia,
no sé, que va més enllà del que s'esperaria d'ell, independentment del seu nivell de partida. És a dir, no és només un bon alumne aquell que esforçant-se treu una notassa, sinó aquell que tenia limitacions. No sé si estic anant enrere, no en tenc ni idea. Ja, diria que no. És aquell que fa tot per demostrar que pot fer-ho millor. És a dir, jo trobo que això és la clau d'un bon alumne. Si tu ets una persona que sense estudiar ho entens tot a la primera, però no t'esforces, no t'importa el que fas, no ets un bon alumne, encara que treguis unes supernotes. Jo crec que és evident. És a dir, com hem dit abans, quan tu saps quins defectes tens, què fas amb ells una vegada? Ja l'he agafat. Què fas en tot això? Clar, part de la feina d'un professor és treballar amb els defectes de les persones, els propis i els dels altres, està claríssim. Que estic de sol·licitat, per favor. S'ha assegut. D'acord. D'acord. Oh. Jo crec que veig en el tràiler, que has d'esperar a que caigui es... en una setmana caurà. D'acord. I no m'aguarda el lloc. I de seguir. Que aquest vídeo està quedant super llarg. Per tant, sabent els defectes que té una persona, un bon alumne és aquell que treballa per compensar-los amb esforç i s'implica i fa tot allò que pot. Si tu tens els teus defectes però no lluites contra ells o fins i tot els alimentes, pringo. Si no lluites contra els teus defectes, no aconseguiràs res a la vida. Camí sinuós. Un mal alumne és aquell que no s'esforça. I un bon alumne és aquell que, tot i les dificultats, fa tot allò que pot per millorar. Bàsicament és això. Aquella porta d'allà dalt que hem vist, evidentment no està oberta. I no sé, crec que per avui ja n'hi ha. No és un lloc molt entretingut per on queda aturat, però crec que ho podem deixar aquí, en aquest punt, en aquesta cruïlla de camins.
espero no haver-te avorrit massa, que hagis pogut extreure qualque cosa positiva. Quan l'editi pots marcaré les parts més interessants en el vídeo perquè aneu allà on sigui més productiu. Com dic sempre, espero que aquest vídeo t'hagi agradat i sobretot que t'hagi estat útil, que és el més important. Moltes gràcies i fins una altra. Adeu.